Aquesta setmana s'ha signat l'acte de recepció de l'obra de la nova Biblioteca Josep Maria López Picó, ubicada al carrer Bon Retir, un nou centre municipal per a la cultura que compta amb una superfície de 320 metres quadrats i 220 metres quadrats de pati. A l'interior, els vallirenencs i vallirenenques hi trobaran dues aules, una zona de revistes i una zona infantil. Aquesta biblioteca ha de ser el centre cultural, el centre inclusiu de tots, i la veritat que sigui un punt de sortida per millorar el que és Vallirana en sentit de cultura i de coneixement. El pressupost d'adjudicació d'obres va ser de 157.000 euros i en aquests moments queda pendent el trasllat de material. Està previst que s'obrin les portes de la nova biblioteca a finals del mes de setembre.